El sentit de l'humor, l'ironia, em sembla que són dos factors, dos elements claus en la feina de qualsevol escriptor, i en aquest cas, en aquest llibre encara més, justament perquè funcionen com una mena de pantalla, de teràpia a vegades, perquè segurament no hi ha res prou greu com perquè no es pugui dir d'una manera divertida, per riure-se'n justament d'això. I en certa manera l'ironia també funciona una mica com una altra explicació, com una altra demostració, com una altra posar sobre la taula el pudor, que és justament a vegades el contrari del que pot semblar, però al haver-hi aquesta barrera, aquesta distància, em sembla que també hi ajuda. Un any divorciat és justament això, una aplicació d'aquesta ironia, d'aquest sentit de l'humor a la vivència personal d'algú que és escriptor i que fa un any que està divorciat. D'alguna manera s'expliquen tota una sèrie d'aventures, una sèrie de circumstàncies que li poden passar a algú que sigui escriptor o algú que no ho sigui, o algú que sigui divorciat, no simplement el fet d'enfrontar-se davant la vida quotidiana. Per exemple, vaig comptar que sexe surt en el llibre 0 vegades i en canvi surt molt més nens, o cuina, o planxa, o batedora, o estris de cuina, que segurament són elements, diguéssim, de la vida quotidiana d'aquest escriptor o d'aquest divorciat en general. Em sembla que ara el llibre significa un revulsiu per l'edició en català, i el que confio molt és que la qualitat que s'ha mantingut fins ara i al mateix temps l'aplicació d'un mètode nou, d'un model nou, d'una pràctica nova, d'una manera nova d'estar dintre del mercat s'intensifiquin. Per un costat la qualitat i per un altre costat també la presència dels llibres a les llibreries, que em sembla que és una característica primordial i essencial d'Ara Llibres.